Em diuen Vicent Clement Blasco. Tinc 34 anys i sóc del Xemessí, el poble de la Moixeranga, un magnífic poblet situat al cor de la ribera del Xúquer. Des de fa 12 anys treballo com a mestre. Impartis classes a un col·legi de la meva localitat, alumnes de secundària. Mai no havia pensat que podria arribar a escriure algun llibre. De fet, jo pensava que això era per a persones escollides amb una bona dosi de talent de ben menut, jo intentava, m'agradava ja, el fet d'escriure històries, històries breus, i sobretot aplicar-me les redaccions que em manaven els meus mestres d'escola. A poc a poc, vaig intentar esbossar altres tipus de textos, cartes per als amics, xicotes poemes, però mai no pensava que podria elaborar un llibre ja de major envergadura. Quan vaig arribar a la facultat, em van, interessar altres tipus de textos, textos de tipus més seriosos i dedicats a persones més majors, però tampoc m'acabaven de convèncer. Quan ja, ja treballant a l'escola i convivint de ben a prop amb altres textos de, dedicats a infants i joves, és com vaig tindre la sensació que a mi també m'agradaria algun dia poder escriure en un de Fa tres o quatre anys em vaig ficar mans a l'obra i vaig dedicar tot un estiu per tal d'intentar escriure la meva primera obra, l'Oficina dels Contes a Mida, una historieta a la qual li tinc especial estima per ser la primera i sobretot perquè em va demostrar que era capaç de tirar endavant un projecte com aquest. Fa dos anys, un amic i editor em va proposar escriure fora de xoc, un llibre que havia de tractar del món del futbol i dels tiquets però d'una òptica ben diferent, quan allò més normal haver estat que haver intentat escriure una història en la qual un xiquet haver fet una, haver tirat endavant un projecte de superació personal que haver acabat amb un aclaparador triomf, vaig optar per ficar de protagonista a una xiqueta que no només li agradava el futbol, sinó que mai havia sentit parlar de pegar puntelles a un valor. Aquesta òptica, més distant i més amena, m'ha permès acabar i col·loure un llibre del qual estic, estic ben orgullós.